A l'Eixample hi ha una exposició molt personal. Famílies del barri han cedit fotografies i àlbums seus dels anys 30, tot plegat per documentar una època d'auge de l'activitat de fer-se fotos. Van proliferar sistemes econòmics i senzills com el fotomatón i molts ciutadans s'hi van començar a aficionar. La mostra la podeu veure a la Casa Elizalde. El Fidel Periu era un treballador de Catalana de Gas i gran aficionat a la fotografia. Com molts veïns de l'Eixample, de cases benestants o de classe mitjana-alta, va seguir de prop les innovacions d'aquesta tècnica. La col·lecció de les seves instantànies ha arribat avui gràcies al zel del seu besnet. Quan vam tenir que desmuntar el pis just aquí davant de la Casa Elizalde, aleshores són 3 germans i als altres no els hi va interessar i jo vaig pensar que allò no es podia perdre. Va respondre a la crida del projecte Finestres de la Memòria i va portar l'àlbum que guardava el besavi, en què totes les imatges estan perfectament catalogades. Hi ha una mania classificatòria de fets i una pàgina és unes que surten de la meva mare, una altra pàgina són d'una casa que es va fer ella a Sant Cugat i una altra pàgina són de fotografies de l'Exposició Universal del 29. La fotografia es va començar a popularitzar encara més durant els anys 30. Imatges de carrer i domèstiques, interiors de casa, la vida diària, esports de moda a l'època. Però hi ha un tema que es repeteix molt sovint. Els fills, la gent de casa, els jovenets, perquè són els que van agafant protagonisme a les fotografies. Són els nanos, entre els germans, amb els amics, com juguen a bàsquet, com juguen entre ells a fet i amagar, com juguen a la muntanya. També són freqüents les imatges de col·lectius, com la dels joves escoltes o els grups escolars. La mostra es pot veure a la Casa Elizalde fins al 21 de juny.